En el Día Internacional contra la Homofobia, la Transfobia y la Bifobia, queremos destacar que en Comisiones Obreras Bohr-Marós trabajamos cada día para que los derechos sociales de las personas lesbianas, gays, transexuales, bisexuales e intersexuales estén garantizados en el trabajo y en todas partes. La igualdad de trato, el respeto y la dignidad de las personas LGTBI deben estar garantizados en las leyes y también en las prácticas. Para combatir la discriminación directa o indirecta por razón de orientación sexual y de identidad de género en el ámbito laboral, Comisiones Obreras Bohr-Marós cuenta con compañeras y compañeros que queremos acelerar el camino hacia una sociedad libre de discriminaciones y LGTBI-fobia. La solidaridad es el único camino para que los representantes sindicales y los trabajadores de los sectores público y privado puedan hacer frente a toda forma de opresión. El sindicato tiene el deber de ayudar a crear lugares de trabajo más inclusivos, en particular a través de la negociación colectiva. Defender los derechos de las personas LGTBI es defender los valores universales de igualdad y dignidad para todos. Contigo y Comisiones Obreras conseguiremos parar la LGTBI-fobia. Hola, el meu nom és Xavier Jané, soc membre del Comitè de Treballadors del Consorci Sanitari del Maresme i treballo aquí a l'Hospital de Mataró. També soc membre de l'àmbit LGTBI, de Comissions Obreres, i soc sindicalista. Algú encara potser es preguntaria què commemorem aquest diumenge. Doncs aquest diumenge commemorem que fa 30 anys que l'Organització Mundial de la Salut va retirar d'un totxo de llibre així de gros el terme homosexualitat dins de les seves llistes de malalties mentals. De fet, va ser un gran pas pel col·lectiu i sobretot per la normalització del nostre col·lectiu. Des d'aquí, des del meu lloc de treball, on fem l'acció sindical dia a dia, diem un no rotund cap a la LGTBI-fòbia que encara avui existeix. Seguirem lluitant dia a dia per extirpar de soc arrel aquesta lacra que encara avui sobreviu a la nostra societat, per fer-la, sobretot, molt i molt més justa i, sobretot, per normalitzar-la. Mi nombre es Rase y soy la responsable de elecciones sindicales de Serveis en Comisiones Obreras Vallès Oriental, Maresma y Osona. Quiero hablar sobre la acción del sindicato ante la discriminación por LGTBI-fobia. Los trabajadores LGTBI víctimas de discriminación acuden al sindicato buscando asesoría y apoyo. En Comisiones Obreras somos conscientes de que nos llegan los casos más extremos de discriminación, la punta del iceberg de una discriminación cotidiana, y sabemos que en muchas ocasiones las propias víctimas interiorizan como normal o que soportan sin plantearse siquiera la queja. Cuando llega la consulta es cuando el problema es muy grave. Para Comisiones Obreras es necesario actuar no solo cuando la situación es muy grave, sino que es preciso prevenir esas situaciones y crear las condiciones para que la discriminación no se produzca. Parar la LGTBI-fobia. En este trabajo preventivo entendemos que es básica la implicación de la empresa, que la empresa transmita a sus empleados que existe tolerancia cero con la LGTBI-fobia, con la discriminación en el trabajo. En gran medida, transmitir la idea de tolerancia cero pasa por recoger en el régimen sancionador de forma muy clara y expresa el castigo, el efecto que tendría cualquier actitud o comportamiento discriminatorio contra las personas LGTBI, es decir, comunicar claramente que no todo está admitido. Es importantísimo que sea obligatorio contar con protocolos específicos contra la LGTBI-fobia, que no queden sumisos en las epígrafes generales contra el acoso o el acoso por razón de sexo. Es preciso ponerlo en evidencia y no tratarlo de forma genérica, porque esto no hace sino que ocultar el problema. Des de l'àmbit LGTBI de Comissions Obreres del Vallès Oriental, Maresme i Osona, volem aprofitar aquest vídeo per reivindicar la lluita contra les discriminacions que pateixen el col·lectiu LGTBI. Un dia que està dins el nostre calendari és el 17 de maig, el Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia. Què fem des de comissions? Proposem mesures per tal de mitigar les discriminacions que pateixen el col·lectiu LGTBI en l'àmbit de l'empresa,
l'empresa, així com intentar lluitar per la igualtat del col·lectiu LGTBI. Una de les millors aportacions que hem pogut fer és que precisament a la llei que es va aprovar al Parlament de Catalunya en el 2014, una llei de referència a tot l'estat espanyol i que ens va permetre poder fer aportacions en tot el procés parlamentari. Un dels àmbits que tenim, com és el de l'empresa, a través de la negociació col·lectiva, a través de clàusules de no discriminació en els convenis, intentem que aquesta discriminació es pugui veure disminuïda o fins i tot eliminada en algunes empreses a través dels protocols, a través de formació de sensibilització. També dir-vos que tenim un servei especialitzat d'atenció a les persones del col·lectiu LGTBI que si pateixen qualsevol discriminació o desigualtat en el seu àmbit laboral poden venir a parlar amb nosaltres. Què és el que fem? Nosaltres tenim la part d'assessorament legal i la vessant psicològica, que seria el que complementaria aquest servei, el fem a través de l'Observatori contra l'Homofòbia, amb el qual tenim un acord, o bé en funció del municipi on visqui aquesta persona, si té aquest servei, o bé a través del Consell Comarcal. En el cas de Mataró, dic que és l'Ajuntament de Mataró i el Consell Comarcal del Maresme. No queda un altre de seguir i continuar reivindicant els drets del col·lectiu LGTBI i aquí estem Comissions Obreres per donar tots els passos necessaris per aconseguir-ho. El 17 de maig, dia contra l'LGTBI-fòbia, és importantíssim que el conjunt de la classe treballadora assumi en aquesta protesta. Per nosaltres, per Comissions Obreres, aquest és un objectiu primordial. No podem oblidar que qualsevol tipus de marginació, qualsevol tipus d'exclusió és per nosaltres un objecte de lluita i un objecte de treball sindical. Els delegats i delegades de Comissions Obreres impulsen projectes i programes d'igualtat en el conjunt d'empreses del nostre país i és per això que avui els sindicalistes i les sindicalistes també reclamem contra qualsevol tipus de marginació o qualsevol tipus de fòbia. La por a lo desconegut, la por a la pèrdua de posició predominant, la cultura masclista que ens inunda és el que actualment ens du a veure en un dels estats segurament més avançats del món i d'Europa en drets per a aquests col·lectius situacions que no s'haurien de produir mai. La nostra aportació a la llei catalana que regula la igualtat d'oportunitats en qüestió de gènere, en qüestió de llibertat individual sexual és i va ser fonamental i és per això que el nostre compromís continua sent-ho. Des d'aquí una crida a la igualtat, a viure la vida com vulguis, a viure la vida en plenitud i a viure l'amor com et surti dels nassos.